newspaper business. Radio broadcasting. Your daily newspaper. Most of us read a paper every day. Often analyzing important events. Yes, few of us know how it's made. El dret a la informació està en perill, amenaçat per la pressió que el poder exerceix sobre els mitjans de comunicació. I Internet, que en algun moment va ser un espai de llibertat, està dominat per unes poques corporacions que classifiquen i venen tota la informació que es crea a la xarxa. Però si no ens conformem amb les solucions que proposa el mercat en qüestions com l'habitatge, el treball o el medi ambient, per què hauríem d'acceptar que el mercat reguli el dret a la informació? No pot ser que pensem que estem exercint el nostre dret quan en realitat el que rebem com informació és contingut patrocinat per les èlits econòmiques. Davant de tot això, podem fer-hi alguna cosa? O només acceptar que així són les coses i així se les hemos contado? Ara, ens fixem més en l'etiquetat del menjar per veure què s'amaga sota l'embolcall. No sigui que en 5 minuts ens cruspim tots els sucres o greixos processats del dia. Doncs bé, potser hauríem de fer una cosa semblant amb la informació. Ens hauríem de convertir en receptors actius i aprendre a llegir l'embolcall de les notícies per detectar una influència excessiva de l'IBEX 35 o una quantitat de fake news perjudicial per a la salut. Hauríem de saber què ens posen al plat i després decidir si ens ho mengem o no. Però com descobrim si la notícia que tenim davant és de bona qualitat? La prova del cotó passa per sotmetre les notícies a 5 comprovacions ben senzilles. 5 filtres que deixen fora tòxics i contaminants i que només deixen passar els nutrients que el nostre cervell necessita. Per començar, hem de saber qui té la propietat del mitjà on apareix la informació. Si sabem, per exemple, que La Sexta és propietat de 3 Media, que té també Antena 3 o La Razón, és fàcil deduir que la visió crítica de La Sexta estarà condicionada i no arribarà mai a incomodar els seus accionistes. En segon lloc, ens hem de fixar en les fonts que se citen a la notícia. Si només parlen les parts interessades en el tema, i sobretot si les parts són properes al poder polític i econòmic, segur que ens estem perdent una part important del relat. Tercer, compte amb creure's les xifres i les dades. Si se cita un estudi, per exemple, que nega el canvi climàtic, molt bé podria ser que les xifres siguin obsoletes o que l'autor sigui un think tank proper a la indústria dels combustibles fòssils. Les xifres sempre es poden retorçar. La quarta prova tindria a veure amb el contingut, sobretot els mitjans digitals i xarxes socials. Si ens trobem una notícia sorprenent, és convenient consultar la resta de notícies que publica el mitjà d'on s'ha extret. Si són totes iguals de sorprenent, potser ha arribat l'hora de començar a sospitar. I si no trobes cap altre mitjà, no és cap conspiració, és perquè és falsa. Per últim, la presència de la publicitat. Hem de saber si el mitjà en qüestió depèn dels ingressos publicitaris per sobreviure o si la publicitat és simplement una font addicional de finançament. Un mitjà mai mossegarà la mà de qui li dona de menjar. La simple idea d'haver de sotmetre totes les notícies que rebem a aquestes proves pot semblar esgotadora, però quan es converteix en una rutina i localitzem els nostres mitjans de confiança, es converteix en un procés automàtic. Hauríem de sentir l'obligació de comprovar la qualitat de la informació que absorbim, igual que ho fem amb el menjar que portem a casa. Ser responsables a títol individual està molt bé, però també hem de ser responsables com a societat. Tenim el dret d'exigir als mitjans que produeixin una informació veraç. I en una societat democràtica de ple dret, l'única forma d'aconseguir-ho és a través de l'acció política. En aquest sentit, necessitem una proposta que reguli el dret a la informació. No des d'una visió persecutòria o limitadora, sinó amb la voluntat de protegir a totes les persones, tant quan reben com quan produeixen informació. Perquè tal com han dictaminat diferents tribunals a Europa i Amèrica Llatina, l'Estat no es pot limitar a no censurar, sinó que ha de garantir el dret a la informació de la ciutadania. Una llei sobre aquesta qüestió hauria d'evitar la concentració del sector en unes poques mans. Primer, posar fi a la utilització dels mitjans públics per part del govern de torn. I segon, protegir la independència dels mitjans privats de la pressió de les elites econòmiques. Entre altres propostes, s'hauria de garantir la imparcialitat a l'hora d'escollir els directius dels mitjans de titularitat pública. I, per descomptat, promoure la creació d'un Consell de la Informació amb capacitat per sancionar els mitjans que no compleixen amb els principis deontològics de la professió, tant públics com privats. Això ja està passant a França o Gran Bretanya, on es contemplen multes i la retirada de llicències per als mitjans que publiquen notícies falses. A banda, la llei hauria de controlar la publicitat institucional.
que s'ha d'adjudicar seguint criteris representatius i no per afavorir els mitjans afins al govern de torn. S'ha de ser rigorós amb les subvencions, acabar amb la precarietat laboral de la professió periodística, garantir que els algoritmes de les xarxes segueixin els criteris ètics i fomentar programes educatius en la comunicació per a la ciutadania, per tal de que no ens colin qualsevol cosa. La llista d'articles que proposa Barcelona en Comú sobre el dret de la informació és molt més extensa i la pots consultar fent clic a l'enllaç de sota a la descripció del vídeo. Però qualsevol llei sobre el dret a la informació ha de defensar una qüestió que fins ara s'ha deixat de banda. La ciutadania ha de poder accedir als mitjans de comunicació, sentir-s'hi representada, deixar de ser una simple receptora i tenir la possibilitat de crear informació pròpia sobre els temes que ens afecten al nostre dia a dia. Uns temes que sovint són completament invisibles per als mitjans tradicionals. És bàsic que una nova llei reconegui el paper dels mitjans comunitaris i participatius. Aquests mitjans són de titularitat privada i sense ànim de lucre, com una associació. Són mitjans on ciutadans i periodistes treballen junts per oferir tota mena de continguts, des d'informatius a programes culturals i d'entreteniment. Tal com reconeixen des de la ONU fins la Unió Europea, són un actor fonamental que garanteix la diversitat cultural i la participació de la ciutadania a la vida política i cultural. Per aquest motiu, a bona part d'Europa, els mitjans comunitaris i participatius estan regulats i protegits. A França, se'ls reconeix el seu valor social. Al Regne Unit, hi ha un fons públic estatal que finança més de 200 emissores de ràdio comunitàries. Alemanya i Suïssa tenen garantida una llicència i freqüències concretes. I què passa a Espanya? Simplement, no tenen la possibilitat de tirar endavant. I això condemna mitjans comunitaris a la irrellevància o bé, com passa sovint, a la il·legalitat. Una anomalia que demostra la por que tenen les èlits a perdre el control absolut sobre la informació. És imprescindible posar el dret a la informació sobre la taula i garantir que l'accés als mitjans de comunicació no és un privilegi més de les èlits econòmiques. La informació és un bé comú de la gent. La ciutadania en té la propietat i, per tant, té el dret de rebre-la i difondre-la seguint criteris de pluralitat, veracitat i utilitat pública. Aquesta lluita no necessita de trets de sortida. Comença amb les decisions que prenem cada dia. Quan triem un canal de televisió, donem un m'agrada a Facebook o reenviem un tuit als nostres contactes. Però ha de culminar en una demanda política pel dret a la informació. Pel dret a ser receptors d'una informació que ens permeti créixer com a ciutadans. Pel dret a ser emissors d'una informació que ens permeti créixer com a societat. Com fan cada dia a Barcelona i altres localitats, diferents col·lectius de periodistes i cooperatives que han posat en marxa mitjans sense ànim de lucre, com la Veïnal o la xarxa de ràdios comunitàries, o canals per a la transformació social com la Futura Channel. Perquè si no reclamem el nostre dret, uns altres se'l faran seu. Si no ho fas la informació, uns altres te la fan. Radio broadcasting. Your daily newspaper. Most of us read a paper every day. Often analyzing important events. Yet few of us know how it's made.